Doncs estem aquí a Ràdio Sant Joan, ara sí que demaníem la col·laboració de Joan Dueñas. Joan, has d'espavilar una mica, eh? Sóc aquí present, Aleix, ja sé que em trobes a faltar. A Oriol Oliver, bona tarda. Bona tarda, Aleix. Nil García, bona tarda. Bona nit. Bona nit. Ahir es va celebrar el concert dels Mogambo a la Verbena, a la sala cultural La Verbena. Els Mogambo els vam tenir presents al nostre primer programa de Vila Torrada aquí a Ràdio Sant Joan. Què us va semblar la seva actuació? A mi em va sorprendre, la veritat. Perquè per què? Si no recordo malament, és la seva segona actuació. Cert. I em va agradar bastant l'espectacle que fan, la música que fan, però el que va passar és que no hi havia gaires entrades. Bueno, jo crec que va influir bastant el preu que va imposar la Verbena, no, Aleix? Que sí, en podem tractar 4 euros d'entrada a la Verbena. Jo sí. Trobo que és força excessiu, no per als Mogambo, sinó bueno, perquè la setmana anterior hi ha Sant Vicenç, Strombers, un DJ i un altre grup tocant anteriorment a Strombers, i 3 euros. I la Verbena, 4 euros. Bueno, jo per mi sí que 4 euros sí que són masses. També penso que tampoc s'ha fet la publicitat adient, no? Vull dir, cartells, potser jo he vist aquesta setmana un parell per aquí a Sant Joan. Pocs, pocs. Molt justet i no sé, el tema del preu penso que va sortir una mica tard, no? Vull dir, sí. Quan ja tot estava per parlar, ja tothom tenia ganes d'anar-hi, després va sortir que s'havia de pagar 4 euros. No sé si va ser un lletge de Verbena, no sé molt bé què va passar, però es decideix, pel que jo sé, es decideix a principis de setmana, dimarts. Sí, és que no hi ha temps ni de fer publicitat, perquè clar, si surt un dimarts. Nosaltres també vam parlar dels Mogambo que l'entrada seria gratuïta, perquè ens havien dit que l'entrada seria gratuïta i després van dir que l'entrada valia 4 euros i això va fer que molta gent de Sant Joan, sí, sí, molt joves que anaven a venir, no hi van anar. Nosaltres sense anar més lluny, es va tirar enrere, no? És això, molts grups de WhatsApp que hi han anat joves de tot arreu, sí. O sigui, no, es van fer enrere. El factor sorpresa aquest, el factor sorpresa aquest dels 4 euros aquests de preu, doncs va, suposo que va tirar molta gent enrere, la veritat. Sí, el meu grup d'amics hi anaven a tots i van dir 2 euros com a molt, però 4 ja no els pago perquè bueno, suposo que encara, com ha dit l'Aleix, doncs 4 euros, a veure, si t'informen abans, bueno, encara, però clar, si, com ha dit l'Aleix abans, hi ha hagut la setmana abans un concert de Strombers, que és un grup doncs ja més grandet, que i és una sala, joves, exacte, joves. I és una sala com és la sala Estroica, i que valgui... No, van anar a Sant Vicenç. Ah, ostres, doncs llavors m'he equivocat. No va ser res. Bueno, doncs suposo que seria una sala preparada, no? Sí. Si fan la comparació, doncs no per això, exacte. I més pels joves, que molts joves no treballen, que estan estudiant, no tenen font d'ingressos, i potser per un altre públic d'això potser sí que pagarien els 4 euros, però molts es van tirar endarrere, és el que dèiem. Bueno, no, per mi no, el problema no són els 4 euros, perquè 4 euros els treus d'on sí, sigui, no? Però és el... Però hòstia, molts nanos de 16 anys, veus la comparació amb Strombers i aquestes coses... Sí, sí, però no passa pel cap, a més, suposo que també... Allà a Sant Vicenç, no? Local de festa, sí que tothom anava amb ganes de festa, i aquí era més rotllo, anem a sentir Mogambos, no? No t'ho faria més marge, com potser si hagués sigut, no sé, no hi entenc, però penso que si hagués sonat el Gallifa, que potser no sona tan bé, no sé, ho desconec, si hagués pogut ficar barra, obrir portes i això, allargar amb DJs i fer una festa més per la gent, doncs possiblement hagués vingut molta més gent i els 4 euros no haguessin sigut sí, res. Sí, jo opino mateix, la veritat. O sigui, això de, com ha dit ell, el concert aquest de Sant Vicenç, doncs la gent anava directament a per festa, però clar, aquí, un grup com és aquest local, doncs vas a provar la música, com diríem, no? Anar a provar la música, escoltar-la, i clar, llavors, doncs, que et diguin això, ni una setmana d'antelació, doncs ja tu prens d'una altra manera, no, diríem? Molt de pressa i corrents es va fer. Jo crec que el que m'ha influït més no és el preu, sinó la publicitat que s'ha fet i la rapidesa, perquè un dimarts no pots preparar un concert per dijous, ai, per dissabte. El Nil no sap ni el dia el que diu. No, però és això, que potser la Verbena sí que les activitats que fan són totes pagant-ho això, i aquesta va pensar, doncs, mira, doncs aquesta també la fem igual.
i buscar alguna mena de jo què sé, de simbòlic o col·laborar amb no sé què, la gent sempre amb aquestes coses que es fan de col·laborar, la gent hi va, i haguessin omplert la sala, i haguessin fet el servei de bar, i haguessin tret molts diners, i tothom contents, perquè aquests grups de música que toquen, els Mogambo, era el seu segon concert, el que volen és que la sala estigui plena, que hi hagi gent i que els vingui a veure, perquè són nous i que la gent els doni a conèixer. Aquesta gent no té un com diríem això, una fi econòmica, clar, aquesta gent no va buscar diners allà, va buscar que es coneguin i tal, però clar, si t'imposen això, doncs no sé com ho prendria jo si sigués els Mogambo. Quin remei, al YouTube, al nostre canal del YouTube, vam penjar dues cançons dels Mogambo, el vídeo gravat pel Nil, quan van venir aquí a tocar en acústic, es vam gravar, i si algú vol saber més dels Mogambo, a la seva pàgina del Facebook o fins i tot Twitter, en tenen. Nosaltres també tenim Facebook i Twitter, Joan. Sí, com, bueno, ara estem... Ara mateix acabo de posar una actualització al nostre Facebook, on podíeu escoltar-nos per 107.9, o podíeu també escoltar-nos per la web de Ràdio Sant Joan, i quan un cop s'hagi acabat aquest programa, doncs el pujarem al nostre blog, que també ho podeu visitar-lo i veure tots els nostres programes. Molt bé, Joan, gràcies per l'aportació. I aquest cap de setmana també han passat moltes més coses. Hi ha hagut forts temporals de vent, forts temporals de neu. Nil, què ens has d'explicar? Jo vull explicar una anècdota, que a un de la meva classe se li va caure l'antena de la televisió de casa seva. L'antena de la televisió? Sí. I també van alertar des de gencat.cat de que... precaucions per anar al col·legi i... I tu, Nil, vas anar al col·legi? Jo sí, però molts de la meva classe van fallar. Nil, tu mataries pels teus estudis? Ui, tant no et passem. El tema dels estudis, no dels estudis del Nil, el tema dels estudis, seria interessant fer un programa un altre dia. Anem a escoltar la secció de Gerard Solernou, titulada Via Llibre, i que parla sobre Les estrelles se poden contar, de Júlia Carcassi. I després tornem amb Muriel Oliver, Nil García i el Joan Dueñas. I jo que sóc Àlex Solernou. Soc en Gerard, i en aquesta secció Via Llibre recomanaré breument cada setmana una novel·la. Per aquest segon programa he triat una novel·la juvenil de temàtica amorosa titulada Les estrelles se poden contar, escrita per l'escriptora italiana Giulia Carcassi. La novel·la fou publicada el 2005 i va ser un gran èxit en vendes. Giulia Carcassi també és autora de les novel·les Lo sono di legno i Tutto torna. Les estrelles se poden contar. Alice i Carlo van a l'últim curs de l'institut. Són els últims mesos abans de la temuda selectivitat. Cada un per la seva banda experimentaran un munt de sensacions. L'amistat, el primer amor, la primera decepció. Alice és una de les millors estudiants de la seva classe. També és una noia d'idees molt clares, que no es deixa portar pels instints. I en Carlo no és, precisament, el noi més popular de l'institut. No segueix la moda, s'amaga darrere les seves ulleres i no s'atreveix a confessar-li a l'Alice l'amor que sent per ella. Personalment, aquesta història d'amor em va atrapar des de l'inici, portant-me a un altre món imaginari, però a vegades realista. Cal destacar l'estil de l'escriptora, que és ràpid, ple de diàlegs que es combinen amb boniques reflexions sobre l'amor i les relacions sentimentals.
Una de las citas diu así: inventa lo que no existe, porque lo que existe es de todos. Pero si consigues encontrar lo que no existe, entonces tienes algo solo para ti. Si alguien ve lo mismo que tú ves, es que has encontrado a alguien que te vive. No lo dejes escapar. Cógelo, vívelo, escríbelo. Las historias son como las personas. No están hechas para estar solas. En alguna parte del mundo hay alguien que vive una historia que se refleja en la tuya. Recordem, recomanació d'avui, Les estrelles se pueden contar, del Llibre de Carcassi. Fins la propera setmana, estimats lectors i lectores. Me enamoré de esa mujer cuando la vi pasar. Mi mente enloqueció tan solo verla caminar. Cuando me mira más, yo me enamoro ya. Ara començarem amb la secció d'en Jordi, el senyor X, i acabarem el nostre programa sobre les 9, o sigui que teniu programa per estona. Gent guapa i no tan guapa, ja tornem a seguir i aquest cop per parlar d'un tema especial que ens ha preguntat el nostre amic l'Arnau de Sant Joan de Vilatorrada. Com és el motiu de que hi haguin nois lletjos que mantenen relacions sentimentals amb noies guapes? Per introduir-nos en el tema direm que les noies guapes poden estar amb nois lletjos per diversos motius. Un dels quals és perquè els importa l'interior de la persona, és a dir, tenen un cor enorme que no els hi cap dintre del pit. Un altre motiu és perquè no els troben lletjos de veritat, sinó guapos. Un altre, perquè el noi lleig té diners i la noia és molt materialista. I l'últim és perquè pensen que li poden donar algo que ningú més li pot donar. No sé si m'enteneu, però ho diré igualment ni que estiguem en horari infantil, que li agrada com fa l'amor. Bye. Hem de valorar les poques noies maques que hi ha en aquest món, les quals pensen que poden estar amb un noi lleig perquè l'únic que importa és l'interior. No se'n troben gaires. També es pot donar el cas de que el noi sigui lleig però per elles no ho sigui. Aquí ja jo ja no hi puc entrar. Cada persona és diferent i té gustos diferents, evidentment. Però avui dia ens trobem bastants casos en els quals el noi lleig és el que té un cert capital econòmic, la qual cosa és el centre d'interès per la noia guapa, la qual li encanten els detalls que li fa el noi i valora molt lo material. I si fos en una etapa avançada, doncs poder que el noi tingués una feina i un cert capital, doncs això podria decantar la balança per estar amb aquest noi. En aquest cas, s'ha de vigilar que la noia no estigui més feliç del compte, perquè llavors començaríem a pensar malament. Penso que les guapes haurien d'anar amb els guapos, sincerament, i els lletjos amb les lletges, sense desanimar les persones lletges, clar. Perquè si no, els pobres nois guapos els hi quedarien les lletges i clar, llavors ens trobaríem en una societat un pèl desubicada en l'amor. Però bueno, en la guerra de l'amor tot s'hi val. Les accions, les paraules, els fets, el sentiment, les virtuts, mirades, tot. Una cosa que a mi em fa ràbia són aquelles persones que es creuen divas o modelos, que es pensen que són els més guapos i no lo són. I tampoc m'agraden les persones lletges que lliguen amb una lletja tot i dient, oh, que guapa que era, per augmentar-ne la seva moral personal. Així que obriu els ulls i no us enganyeu a vosaltres mateixos. Te amo. Esta loca mueve la cadera, se agita, lo baila cuando esto suena. Busca un hombre, ya una fiera que llega a su cama, que toque sus piernas. Yo la miro y voy pa' allá, porque más te va a gustar.
Per exemple, si vaig un dia pel carrer i em creu una parella formada per un guapo i una guapa, jo penso, les coses estan funcionant bé, quina bona parella que fan. En canvi, quan veus l'oposat no fa tant de bon veure i se t'encenen les alarmes i et venen preguntes al cap. I si ets guapa i estàs amb un lleig, no passa res, mentre no tinguis darrerament cap tentació al veure que molts dels nois que se creuen pel carrer són més atractius que el teu, llavors no canvis de parer i te'n vagis amb qualsevol d'aquests. Un consell, si ets lleig i estàs amb una noia guapa, mostra-li les teves qualitats i virtuts tal i com ets i que t'accepti malgrat els teus defectes exteriors. Però tu com a persona ja saps com ets i quines són les teves aspiracions amoroses, més o menys. Sobretot que la personalitat de la noia no t'anul·li a tu com a persona, perquè si no et sentiràs pitjor que encaixar un 10 a 0. Però el més important, que la noia que estigui amb tu t'estimi de veritat tal i com ets. Oye, man, por favor, sé honesta. Piénsalo, esto es como suena. Si no lo sabes, tiene una respuesta. No, solo para adelante y para atrás. Una noche loca y ella quiere más. Seguimos jugando a la vez enamorada. Yo lo quiero todo, nah. Y para acabar el programa, dedicar aquesta cançó que es diu Soledad de Don Omar a la Bianca. Fins una altra, salut i amor per tothom. Miguel Martínez. Doncs el programa d'avui, Vilatorrada, que l'allargarem fins a les 9 en punt. Estem amb el Nil García, l'Oriol Oliver, el Joan Dueñas. Parlarem ara del Carnestoltes. El jovent què farà per Carnestoltes? Sempre és molt típic el Carnestoltes de Sallent. Vosaltres què fareu? Exacte, anirem al Carnaval de Sallent i a passar la tarda i que s'allargui la nit. Que s'allargui la nit. S'allargui la nit, no? No, jo encara suposo que arribarem a Sallent, no? Però bueno, aquest any penso que és, una incògnita, no? Perquè sempre hi havia una mica el tòpic de Sallent, són per nens fins a 16 i 17 anys, i aquest any penso que amb Charango és una incògnita i ningú sap com acabarà la situació. Ara tractarem aquest tema sobre el jovent que prefereix i van molt nanos de 16 anys i és per edats més, una mica més avançades, 20 anys, i això ara quan estiguem aquí. Entrarem ara amb l'Adrià Martínez en directe a Ràdio Sant Joan, però encara no és possible aquesta trucada, aquesta via telefònica. L'Oriol, Nil, comentava que potser Carnaval de Sallent sempre s'associa més amb nanos de 16 anys... Bueno, i gent més gran, de fet, també gent de 30, 40 anys també hi va, no? Però potser la gent de 18, 23, 25, 25 són més, potser, silenci, no? I altres coses. La gent, m'he trobat parlant amb molta gent i, què feu per carnaval? Ui, la gent no, perquè bueno, ja és de nens, no? Sí, pot ser, perquè... molts amics meus van aquí i he parlat amb gent més gran i diuen ja m'ha passat l'època d'anar a Sallent. I aquest any hi ha l'actuació de Charango i Autoput. Factor Charango, diuen, no? Diuen que les entrades ja estan esgotades, les anticipades, però que encara n'hi hauran taquilla. Teniu entrades vosaltres dos? Jo sí. Jo no. Tens entrades, Nil? Jo com sí. L'has aconseguit? Perquè mig Bages buscant entrades. Sí, a Baix corre molt perquè ja m'havien alertat de que s'acabava molt ràpid i just quan van sortir vaig anar a comprar-les. On les vas anar a comprar? A la Gresca de Manresa. Saps si puja el preu a taquilla fins a quin preu? Vos a l'entrada? Em sembla que 15 euros.
15 euros, és el que havíem comentat. I jo, no? jo la vaig comprar per 13. I em sembla normal perquè un carnaval pugen els preus i els dos grups que venen són bons. El DJ no el conec, però els altres m'agraden. Sí, ja, tot put va fent cosetes, no va tocar ni xarango... No, però està bé, xarango bé. És un bon cartell per... Sí. I llavors, a la tarda què es faria? El passacarrers, no? Jo el passacarrers el faré aquí a Sant Joan segurament perquè des de petit que ho he fet i m'agrada molt l'ambient del poble i això. A mi també sempre em quedo a Sant Joan a la tarda. I després aniríeu al vespre cap a quina hora és el concert? Bueno, comptant que hauríem d'aquest any, no?, de fer una mica de cua i a mi sempre m'agrada acabar de veure la ruta aquí a Sant Joan, no ho sé, no... No sé si m'equivoco, però és als 5, 6, no? No sé, no ho tinc controlat. Sí, la rua Sallent s'allarga una mica fins més tard i la festa ja... estar al carrer i penso que s'hauria de pujar ràpid, no?, per aconseguir entrades, però no es formi molta cua. Jo, que ja tinc l'entrada, el que faré és veure l'ambient d'aquí a Sant Joan, no acabar de veure la rua de Sant Joan, però veure l'ambient i després anar cap a Sallent i a veure què fan, sopar allà i anar fent merder. De què et disfressaràs, Nil? Ara ho anava a preguntar jo. Sí, de què us disfressareu? Jo, de mono. De mono? Sí. Molt bé. Barata la disfressa, no, Nil, suposo? Bueno. Quant t'hi has gastat, es pot dir? 25 euros. Molt o poc? Per mi, molt, perquè jo no treballo i és molta despesa per mi. Què en penses? 25 euros penso per una disfressa, no?, que farà servir un dia i l'any que ve ja la canviaràs. No, però l'any que ve la pot tornar a fer servir. No, sí, però no que la guarden la originalitat. No, penso que 25 són diners. Penso que per 12 potser en tindries una altra, no? De què et disfressaràs tu, Oriol? No ho tinc clar encara, sempre l'última hora. Per què et vols disfressar? Bueno, suposo que d'alguna cosa o altra sí. Què tens pensat, Oliver? No tinc pensat res. No, va, digue-ho, home, digue-ho. No sé, tu, Aleix, de què et disfressaràs? Jo segurament aniré com l'Aleix. No contesto. No ho sé, ho veurem. S'ha sorpresa fins encara queden dies i també hem de deixar el misteri de la sorpresa. Tema disfresses, les compreu a Manresa, Sant Joan? Manresa, Nil? Sí, Manresa, perquè aquí no Sant farem Joan... publicitat, però no, a la capital del Bages, no? Sí, perquè aquí Sant Joan no sé quin lloc es compren disfresses. Els xinos diria que n'hi deuen haver. Xinos, pot ésser. Jo opto més per l'economia d'aquí a Catalunya i no... I us disfresseu en grup? O sigui, trieu uns quants de què us disfressareu o és més? A mi m'agrada aquest any disfressar-me... Sempre hi ha polèmica, però sempre trobes algun grupet que es disfressen del mateix, perquè anar tan separats a mi no m'agrada tampoc. Quants sereu? De mono, un 6. Digues els noms. Gerard Mutant. Ei! Aleix Turar. No, Aleix Mutant. Ei! Daniel Reillo. Ei! Joan Dueñas. Ei, que el tenim aquí. I... qui era l'altre? I l'altre ens ho dirà poder, no? Després de l'entrada via telefònica del Martí. Bona tarda o bona nit. Bona nit. Aniràs al Carnaval de Sallent o quins plans tens pensats per fer per Carnestoltes? Bueno, tinc intenció d'anar al Carnaval de Sallent, sí. I per quins motius tries Sallent i no uns altres Carnestoltes? Bueno, potser no són els únics Carnestoltes a què vaig, però Sallent crec que és el més popular i és el que va més gent, els meus amics. Sí, Martí, una pregunta. Sí. Realment, ara ell ha dit, bueno, amb quina intenció vas a Sallent, però a mi m'agradaria aprofundir una mica més. Amb quina intenció personal vas a Sallent? Amb quins objectius? A què et refereixes, amb objectius? Amb objectius de nit, ja m'entens, no? Un es marca uns objectius abans d'anar a una festa. Amb uns objectius de quin caire? Específica, per favor. Concreta, Joan, ja que has fet la pregunta, concreta. Joan, necessitem profunditzar en el tema, necessito que m'ajudis en això. A veure, Martí, jo et puc ajudar com vulguis, però m'has de dir les teves intencions a l'hora de... Tema dones, anem al gra, tema dones. Vale, tema dones. No vaig al Carnaval de Sallent pel tema dones. Martí, és veritat que el tema dones el portes sobrat, encara que sigui Carnaval o no? Pregunta no apropiada, perquè estem parlant del Carnestoltes. De què aniràs vestit? De què aniràs vestit? No penso respondre res sense la presència del meu advocat. I
No ho sé encara de quin he de vestir. Pots anar vestit d'algú amb mi? Depèn. Proposició. Tens entrada per anar a veure Charango i Autoput? No, encara no. No sé si agafar-la o no. Què et fa dubte? Doncs no ho sé què em fa dubtar. La gent que hi haurà dintre, si m'agradarà el concert. No ho sé. Més... Ets més de parquineo o de concert en si? Soc més de concert que de parquineo. Em sembla perfecte. Bueno, Martí, tallem aquí. Moltes gràcies per la teva intervenció i esperem que et veiem per allà pel Carnaval de Sallent. Molt bé, moltes gràcies. Apa, bona nit. Vinga, bona nit. Parlem del Carnestoltes, que s'escau amb dia 14 de febrer, coincidint amb Sant Valentí. Us agrada celebrar el Sant Valentí perquè sempre hi ha Sant Valentí o Sant Jordi? A mi jo soc molt més de Sant Jordi, Sant Valentí mai ho he fet. Per què? Perquè soc de tradicions catalanes i jo mai tinc mossa i aquestes coses. jo Sant Valentí no, tampoc havia celebrat res, no? Fins l'any passat, i penso que aquest any tindré una cosa important a celebrar, que és que l'any passat el 14 de febrer em vaig treure el carnet de conduir. Vale, un bon aplaudiment. Un aplaudiment, si us plau. I tu, Joan, què? Jo el Sant Valentí el celebro tots els dies. Jo reparteixo amor pel carrer, vull dir... Un tio romàntic. Però tens pensat alguna idea de cara per Carnestoltes per celebrar aquest Sant Valentí o no? Jo sóc més de Carnestoltes que de Sant Valentí, vull dir... A mi... Vale, que no. Llenço... Des de Ràdio Sant Joan llenço una proposta, no?, a l'Aleix, que ho senti tothom. Per Carnaval anem de Cupido. De Cupido? De Cupido. Farà fred, però... No l'accepto. No us heu pensat la idea d'anar de Ràdio Sant Joan? Agafem el entrevista del carrer. Ei, poca broma, eh? Sí o no? Proposta. Ens ho pensem. Comentàvem-lo de Sant Jordi i Sant Valentí. Joan, tu què t'agrada més? Sant Jordi, fas alguna cosa especial o tampoc? A veure, a mi realment, si tinc la persona adequada per... Jo sóc més de regalar llibres que no roses, vull dir. No és que em vagi la carn, però, vull dir, suposo que... Quina utilitat li trobes a una rosa? Nil, quina utilitat li trobes a una rosa, per exemple? Que es podreixi a casa. Ah, però i un llibre? Diners. Un llibre és cultura i aprens coses. Ah, exacte. I llegeixes molt... Obrim parèntesis. Llegeixes molt, Nil? No. Tanquem parèntesis. M'he llegit dos llibres de la vida. I no són de l'institut. Te'n recordes? Si jo no sé catalans, de Toni Albà i sí. El primer de Kilian Jornet. Et van agradar? Sí. Jo, aquest m'agrada llegir, però em costa molt trobar el llibre adequat. I sempre el tenco a la cinquena pàgina. Bueno, jo, ànims, Nil. A mi em sembla que la història aquesta de Sant Jordi està mal escrita. Haurien de tenir un llibre per cadascú, perquè actualment, almenys, a la societat en la que vivim, em sembla que s'ha d'utilitzar més un llibre que no una rosa. No, això no és... Maca reflexió. Maca, però no és així. No? Jo estic de clàssics, a les noies se'ls ha de regalar roses i floretes, no? Els llibres... Floretes. Floretes pels nois. El que volia queixar-me o fer una crítica a la societat és que
amb tota la història de Sant Valentí, Sant Jordi i aquestes coses, entre detalls de familiars, amigues i això, et gastes molts diners. Entre roses, llibres i tonteries aquestes, gastes molts diners. Obrim campanya fins a Sant Valentí que tot usuari del Facebook o Twitter o el nostre Gmail, que és stjvilatorrada@gmail.com, ens envieu qualsevol cosa que fareu per Sant Valentí o qualsevol proposició, qualsevol regal. I si tenen algun dubte, no, podrien també enviar-ho i al nostre... Com és el nostre que ens fa la secció de l'amor, li contestaria encantat. Sí, el senyor X. Senyor X. Qualsevol cosa, qualsevol dubte, li podeu consultar a ell, ara que s'acosta Sant Valentí, aquestes dates, que ho celebri, doncs li obrim les portes. Hi ha un mètode més còmode, que és enviar-nos un tuit, si realment no volen, bueno, si no els importa si és en anònim o no. O missatge privat. O missatge privat, sí. Ho respectem. Exacte. O pel nostre Facebook, que ja hem esmentat anteriorment, però bueno, el tornem a esmentar. Vila_Torrada és el nostre Twitter i el nostre Facebook és Vila_Torrada. Quin hashtag fiquem perquè la gent qui vulgui tuitejar amb nosaltres? Podríem posar Valentí Torrat. Valentí Torrat. El comprem, taula? El comprem. Adjudicat. Doncs qualsevol cosa que feu per Sant Valentí o que faríeu o que us molaria molt que us fessin o qualsevol cosa, Valentí Torrat i ja està. O comenteu al nostre mur, us fiqueu al nostre mur i ho dieu per allà i endavant. Perfecte. Doncs tenim la trucada d'un oient. Bona tarda, què tal? Molt bé, aquí escoltant Ràdio Sant Joan un diumenge a la tarda. Com et dius? Adrià Martínez. Adrià, què faràs per Carnestoltes? Jo, òbviament, aniré a Sallent i després poder vaig a Memphis, així per una festa més forta. Opció Memphis, entra en joc, després en parlarem. Estàvem comentant també el tema Sant Valentí, que s'escau per Carnestoltes. Faràs alguna cosa especial, no? No tenia res pensat, però bueno, tampoc sabia que aquest any es queia en Carnestoltes, però bueno, el que faré serà bàsicament aniré a Memphis i aviam si trobo alguna mossa. Bueno, retornem tema d'abans. Tema Memphis, Charango o Sallent, fins que s'escaigui la nit? Bueno, jo crec que Sallent és la primera opció per tothom i ja que les entrades de Charango ja estan totes venudes, la segona opció o la primera després d'anar allà és Memphis. Mm-hmm. No? Et disfressaràs d'algú o no? Sí.
Sí, aniré amb un disfraç, una disfressa de tauró bastant genial. Quan, sí. Es pot dir el preu de quant ha costat? Així ens comparem una mica amb el que li ha costat al Nil. 25 euros. Mira, igual que el Nil. Igual que el Nil. Estupendo. Podríem comentar si tot el conjunt aquest de festes, diguem Carnaval, Nadal i bueno, Sant Joan també, la compra dels petards i tot això, s'ha convertit en un gas de diners com descomunal? Bueno, hi ha qui diu que totes aquestes festes són invent de les multinacionals i són festes capitalistes, però depèn sempre mirant amb el sentit que tu prenguis. També es pot disfrutar de la festa sense gastar-se diners. Mm-hmm. I llavors has dit que la teva primera opció era Memphis, no? Què n'opines? No, la meva primera opció era Sallent. Bueno, però sense entrar al concert. Mm-hmm. Què hi faràs, Sallent, i després aniràs a Memphis o...? Sí, Sallent i Memphis, o si no tinc manera d'anar a Memphis, em quedaré a Sallent. I què n'opines d'aquesta discoteca? A quantes festes d'aquesta discoteca has assistit? Doncs he estat unes 6 o 7, i bueno, la majoria m'ho he passat bé, però de vegades, depèn de quin ambient et trobes, doncs no és l'adequat. Però si hi ha bon ambient, és una discoteca de la que pots gaudir. Vale. Doncs moltes gràcies, Adrià, per entrar aquí en Antena Ràdio Sant Joan, i que vagi molt bé per Sallent o Memphis o que sigui. On el destí et porti. Et porti. Fins la propera. Vale, molt bona nit. Adéu. Adéu. Tema Carnestoltes, també s'ha de tenir en compte que farà fred. A la nit pots farà fer fred. Farà fred. La gent que vagi disfressat, Nil, l'Oriol no se sap de què es disfressarà. Què fareu? Compreu moltes capes de roba sota? Jo l'any passat ja vaig sofrir pel tema fred, perquè anava de turista i vaig passar molt fred. I aquest any ja... Com et vesteixes de turista? Amb xancles i mitjons per sobre. Ah, vale. Però anava amb pantalons curts i la veritat és que vaig passar bastant fred. I aquest any he pensat ja en el tema fred i m'he comprat un disfraç integral. I si fa falta em posaré una capa a sota. Sí, a part del disfraç, no? Disfraç, perdó. Tèrmica i malles a sota, no? Això és. Si vas a Sallent, depèn del que el machote que siguis, no? Jo, si vaig a Sallent és tèrmica i malles i... Et consideres un machote? No, tinc molt fred sempre. Jo volia mantenir un secret, però la meva disfressa serà de... Ho puc dir? Sí. La meva disfressa serà de zebra. Aniré de zebra. Sí? Exacte. Quant ha costat? Bueno... Per comparar, no, ho dic per comparar, perquè potser hi ha gent que no es vol gastar gaires diners, potser algú s'ho vol currar una mica més, bueno, perquè els que ens estiguin escoltant si encara no ho tenen decidit i això, es facin una mica la idea. Bueno, el meu me l'han fet a mida, a Itàlia. Vaig... Molt bé, estupendo. Vaig enviar... No. Doncs el meu el vaig comprar fa molt temps. El vaig comprar... Al zoo, a la botiga del zoo. Sí. El vaig trobar a una botiga que es diu... Bueno, el Primark, no sé si el coneixeu. No. No? Bueno, doncs és un mono, ¿vale? És un estil de mono, el traje aquest. I doncs em va costar... Em sembla que em va costar 20 euros o alguna cosa així. Per això dic que, bueno... Suposem que les multinacionals, en totes aquestes festes, són les que es fan d'or. Encara hi havia disfraços de floquet de neu? La veritat és que no ho sé. Vull dir, no em vaig parar a mirar per respondre-te a tu aquesta pregunta. Tanquem tema Carnestoltes, esperem que us vagi molt bé. Us recordem que amb l'etiqueta Sant Valentí Torrat podeu dir... Com? Valentí. Valentí Torrat. Exacte. Val, doncs Valentí Torrat... Ens podeu enviar qualsevol tuit del que fareu per Sant Valentí o què us agradaria que us regalessin o qualsevol d'aquestes històries. Uh-huh. Parlem d'un fet que ha ocorregut avui a la tarda, d'última hora, el partit disputat a l'estadi municipal de Sant Joan de Vilatorrada. Ara sí que ens posem seriosos, entre el filial del Futbol Club Joanenc i el Can Déu, el partit ha acabat 2-2 i hi ha hagut una picabaralla, una trifulca, que ha acabat tot l'estadi corrent amunt i avall, aficionats dins del terreny de joc, jugadors picant-se, i ha sigut tot un autèntic drama. Sí, jo hi he estat i ha sigut antiesportiu, lleig i
ya está fastigós. En un estadi ple de nens que... Aquest és el fet, que hi havia molts nens entre el públic i doncs molt mala imatge, i no es busca qui comença o qui s'acaba, però sí que es dona molt mala imatge que tot l'estadi ja amb un corredisses amunt i avall, empantant-se, picant-se... I el públic ha saltat al camp i no només anar a separar, saps? Que hi havia gent que s'hi volia ficar a la baralla i m'ha semblat molt lleig i... Un club com el Joanenc no pot passar això. Un jugador del Can Deu ha sigut expulsat en el transcurs de la segona part i sembla ser que també ha sigut un de que ha començat l'incident, ha saltat al camp, ha insultat els jugadors i llavors ha sigut tot molt confús. No, jo només volia preguntar si sabem quins seran els càstigs, no? Possiblement que... Càstigs, no, dubto que hi hagi alguna cosa. Jo el que sé és que just quan ha acabat el partit, l'àrbit s'ha netejat les mans i ha anat al vestidor sense saber res, quan s'ha de quedar allà i escriure-ho tot a l'acte. Clar, és que durant el transcurs del partit hi han hagut picabaralles entre diversos jugadors i l'àrbit feia que no ho veia, i això tampoc era així, perquè l'àrbit ho ha de notar tot perquè llavors puguin caure les sancions corresponents, ja sigui amb el Joanenc o amb el Can Deu. I bueno, al final del partit sí que hi ha hagut tot això, però l'àrbit ha vist perillar la seva integritat física i s'ha anat a dutxar i s'ha anat al vestuari i ha tancat amb clau i apa. I... Bueno, cal... No sé, és... Penso que les sancions haurien d'anar sempre correlatives, no? Amb la imatge que dones i sobretot amb la imatge que dones, com dèiem, els nens, no? Que el camp estava ple i llavors s'hauria de sancionar això perquè, per exemple, hi havia el meu germà, gent de 12... No, hi havia molts nens, molts nens. I encara que no hi haguin els nens, tampoc no es pot... No es pot donar aquesta actitud. Segurament demà els camps de la Piri, Balconada, històries, no? Hòstia, sabes el que passa amb el Joanenc? I són coses que no haurien de... És lamentable. Jo crec que... El partit ja des del principi ja ha anat molt calent i si s'hagués trucat abans els Mossos, perquè quan hi ha aquests partits així, doncs normalment es truca als Mossos d'Esquadra o a la policia local i venen i fan acte de presència perquè no hi hagi cap disbarat al final del partit. Però clar, ha acabat el partit i llavors ja pots anar trucant als Mossos. Que els Mossos tarden el seu temps a venir i allò ha sigut un no parar de vinga amunt i avall i de garrotades amunt, garrotades avall. Creieu que ha anat tard a l'avisar els Mossos? Vull dir, si el partit ha estat calent tota l'estona, creieu que hem esperat massa a avisar la policia? Sí, totalment. Jo crec que aquest és el factor, perquè venen aquí els Mossos a fer acte de presència i tot es calma. Però no s'ha avisat, no sé per què no s'ha avisat, i el partit s'ha anat calentant, i al final és que no sabem, ha sigut molta confusió, no sabem qui ha començat ni res, però és que això tampoc és el cas, però no pot ser que es donin aquestes actituds en un camp de futbol. Mala imatge, en tot cas. Sí, lamentable. Bueno, volia fer un incís a aquest tema del futbol, i volia parlar una mica sobre l'esquiar, la neu. Us agrada anar a esquiar o... Vosaltres esquieu? Quines són les vostres... Jo sóc esquiador de tota la vida i ara m'he passat snow. I m'agrada molt la neu. I estic molt content perquè aquesta setmana ha hagut moltes nevades fortes als Pirineus. I com... I aniràs a esquiar? Sí, ja m'he apuntat una esquiada al febrer, si no m'equivoco, i si algun cap de setmana tinc temps, m'hi acostaré. Llavors, aquesta temporada d'esquí la veus favorable? N'hi ha hagut de millors, però ara amb aquestes últimes nevades hi ha bastanta neu i estan bé ara les pistes. Bueno, volia comentar que avui la neu ha fet acte de presència aquí a Sant Joan. Sí, ha nevat. Sí, ha nevat. Sí que nevat. Bueno, caigut algun... Soc una mica pessimista i dic que és com si hagués plogut. Perquè quan ja, però algun floc de neu ha caigut. Es veu que per Santpedor també... I per Canet, em sembla que també hi ha hagut gaire cosa així... I a part de la neu, també d'esquiar, com deia el Nil, i de fer snow, també hi ha alguna modalitat com la fer raquetes? Fer raquetes, breument. Bueno, són activitats alternatives, no? Penso que surten més econòmiques i tampoc necessites nivells tècnics tan elevats, no? Hi ha raquetes, esquí al fot de fons i simplement el fet d'anar a jugar a la neu amb els nens, no?
Son las 9 de la nit, el programa ha començat a les 7, ja portem dues hores aquí a Ràdio Sant Joan, hem fet un debat amb el David Àlies, amb el David Antoani i el Hugo Orejuela sobre l'actualitat que envolta el futbol. Hem parlat de l'Espanyol, del Barça, de l'Atlètic i del Real Madrid. Després hem pogut entrevistar el president del futsal, Vilatorrada, que estava aquí fent la tertúlia, el David Antoine, i ara hem tingut aquí la presència dels col·laboradors setmanals que faran una secció cada setmana, el Nil i l'Oriol Oliver, amb la presència del Joan Dueñas. Agrair-vos que hagueu vingut i a tots els que ens hagueu escoltat, la setmana que ve tornem amb un debat sobre política. Els Moltes. Joves, com veuen la política i a veure què diuen. Perfecte. També comentar que ens podeu fer tuits directes sobre aquest tema de política, vull dir, a qualsevol que li interessi, tornem aquí a recalcar que ens podeu comunicar amb nosaltres com vulgueu, de qualsevol forma, per Facebook, Twitter, com vulgueu. O sigui que moltes gràcies per escoltar-nos avui i fins la pròxima. Adeu! Adeu!